El llibre de la pau, de Todd Parr. Pau és fer nous amics. Pau és mantindre l'aigua blava per a tots els peixos. Pau és escoltar diferents tipus de música. Pau és disculpar-se quan fas mal a algú. Pau és ajudar al teu veïnat. Pau és llegir tota mena de llibres. Pau és pensar en algú que t'estimes molt. Pau és donar sabates a algú que les necessita. Pau és plantar un arbre. Pau és compartir el menjar. Pau és vestir amb diferent roba. Pau és veure nevar. Pau és mantindre els carrers nets. Pau és oferir un abraç a un amic. Pau és que tot el món tinga una casa. Pau és tindre cura d'un hort. Pau és fer una becadeta. Pau és aprendre altres llengües. Pau és tindre en el món pizza suficient per a tothom. Pau és mantindre algú calentet. Pau és que naixen nous nadons. Pau és ser lliure. Pau és viatjar a altres llocs. Pau és demanar un desig a una estrela. Pau és ser qui tu ets. Pau és ser diferent, sentir-te bé amb tu mateix i ajudar els altres. El món és un lloc millor gràcies a tu. I conte contat, conte acabat.